Tarragona i Reus tornaran a acollir conjuntament un any més el Festival de Curtmetratges sobre Salut Mental que arriba a la 9ª edició. El Sicur es celebrarà entre el 2 i el 15 d'octubre en 3 dies, del 10 al 12, on es concentraran les projeccions dels 25 curtmetratges escollits entre més de 300 que entren a concurs. Entre aquests, 4 documentals. A més, per primer cop es projectarà una sèrie i es podrà veure a raó de 2 capítols diaris entre el 2 i el 7 d'octubre la producció La Mesías de Javier Ambrosi i Javier Calvo. El punt de trobada a Tarragona serà, com és habitual, l'antiga audiència. El festival també comptarà amb activitats paral·leles com l'Educurt o diversos col·loquis. El Sicur té com a objectiu apropar la ciutadania als diferents àmbits de la salut mental a través del cinema. Un festival que emociona. Aquesta és la intenció, com dèiem, precisament del Sicur, que la gent es pugui emocionar, que la gent pugui tenir, com dèiem, tot allò que el remogui internament a nivell emocional, tenint en compte que, com ja sabeu, no és un festival de psicopatologia, sinó que és un festival de salut mental que inclou aquelles parts que tenen a veure amb la promoció, la intervenció i prevenció en l'àmbit de la salut mental, que és molt ampli, amb diferents, com dèiem, aspectes com pot ser l'esportiu, el clínic, l'organització, el treball, l'educatiu, etc.